assegurar el bestiar, o per fer llenya o tallar fusta, i ningú no se'n pot apropiar. El vell fa anys que es mort. A mi el seu fill em va donar permís per fer la boïga. Quin fill? En Francisco em va dir que son germà Joaquim, que també és propietari, i estava d'acord. Sóc un mentider. Et devien firmar algun paper els hereus? D'això de les coberterades no me'n van firmar cap de paper. Em van donar permís de paraula. Pregunta'ls per carta si no t'ho creus. Doncs mal fet. El senyor Sindreu, al cel sigui, no les hauria permès mai aquestes injustícies. Una masoveria per a cada família i el planell de les coberterades per a ús de tots els masovers. Sempre s'ha fet així. Tu el que vols és que els fills del Sindreu no toquin res de carrer. Esclar, com que tu tens la millor agenda... És que has pujat a l'hortó, han començat les raons. Jo no tinc raons amb ningú, me cago en Celta. És ell qui busca boirina. I no només amb mi. No, que l'altre dia amenaçava el ton del Joan. I això que dius de l'hortó és enveja. Puta enveja! Cago en Celta. Quan la Masia va quedar lliure, després de la guerra, a tu també et va fer molta gràcia. I ben content que l'hauries agafat. Però com la menaries, Tu ja ets massa vell, Angelet. I el gendre que tens ara no li agrada doblegar l'esquena. És més gos que un Sant Marià. Aquest planell de terra. Aquest planell era sagrat per al senyor Sindreu. Em costa de creure que els fills te'n donessin permís. Els hereus no en tenen ni idea de carrer. Li vaig haver d'explicar que les coberterades eren una feixa de pastures, erma i plana, que hi podien anar tots els masovers i que era mala guanyada, anant tan cursa com anem de terra de conreu. Ets tu qui va curt de terra, ningú més? Deixa'm acabar, me cago en Celta. Li vaig dir que com que la terra de conreu no pot ser de tots, sinó que per força s'ha de repartir, doncs que les podríem repartir les coberterades entre les 8 masoveries. Has fotut bona mossegada, fe de Déu. Això no és la 8ª part. Jo meno 2 masoveries, l'Hortó i Clot de Moreu. Em correspon la 4ª part. Fins al cartell de la bassa, mira tu així. Vols saber com ho miro jo? Vine. Vine! Aquesta crosta d'herba. Això és la pell de la muntanya. Encara que sigui plana no es pot conrear. Cau molt alta i la muntanya se la reserva. I esgarrapant amb l'arreu la fas malbé. No s'ha conreat mai! Fins i tot els moros que hi van viure fa milers d'anys van respectar la pell de la muntanya. Faré una paret de marge a la part de baix, amb uns bons cantals. Aguantaran la terra. No servirà de res. Creu-me bé. No facis mal a la muntanya. No arrenquis més rocs i els que has arrencat torna'ls a colgar. Tots els rocs que arrenquis, les tronades que el fumbraran per barret.